Bona tarda. És un plaer per a mi donar-vos la benvinguda en nom del Museu d'Història de Barcelona a aquesta sala de Martí Lumà amb motiu d'aquest acte de presentació del volum Els Gremis de Barcelona, amb el qual la publicació Barcelona Quaderns d'Història arriba al seu número 24. En primer lloc, he d'excusar l'absència d'en Joan Roca, director del museu, que no pot ser avui amb nosaltres perquè assisteix a aquesta mateixa hora a una reunió municipal de la qual no podia defugir. Per això ha delegat en mi la veu del MUBA en aquest acte, atès que va ser jo mateix el representant del museu en el procés de planificació de les jornades dedicades a l'estudi de les corporacions d'ofici barcelonines que es van celebrar entre el 12 i el 14 d'abril del 2016 a l'Arxiu Històric de la Ciutat i que van ser l'origen de la publicació que ara els presentem. El MUBA havia acordat col·laborar econòmica i humanament amb l'Arxiu Històric de la Ciutat en la seva organització perquè n'era molt conscient de la rellevància de la matèria per al coneixement de la història de la ciutat. Una importància que contrastava amb el limitat tractament historiogràfic, tant per escàs com per sovint extremadament fragmentari, que, amb algunes honroses excepcions, havia rebut en les darreres tres dècades. Pensàvem, doncs, que en efecte convenia dedicar-hi unes jornades que poguessin servir de revulsiu, encara més si teníem present que el MUBA conserva una interessant col·lecció d'objectes procedents de les antigues confraries i corporacions d'ofici barcelonines. M'hi vaig afegir ben gustós, per tant, al grup de treball que, sota la coordinació de Pere Molas i Xavier Casenef, ja estava definint la proposta de persones i àmbits a tractar quan jo vaig arribar al MUBA ara fa prop de 4 anys. Vaig acabar de prendre consciència així de la insuficiència de conreu historiogràfic que patia la matèria. Si hi trobem absències en el volum tan feridores com les branques de la llana, la pell o el calçat, no és perquè no en fóssim tots ben conscients que haurien d'haver estat millor representades, sinó perquè no van poder trobar candidats amb possibilitat de treballar-les en les condicions establertes. A més important va ser una activitat artesanal per a l'economia de la ciutat, més ampli és el rastre documental i material que cal resseguir per reconstruir amb rigor la seva trajectòria. Tanmateix, mentre la dinàmica de precipitació historiogràfica, àlies articulitis, que el sistema de valoració curricular imperant en els darrers anys ha instal·lat en les universitats i centres de recerca del nostre país es mantingui, les grans monografies que requereix el seu tractament sistemàtic difícilment proliferaran. Com tampoc no es multiplicaran unes imprescindibles edicions de fons que ja ni tan sols són considerades treballs d'investigació, per a desgràcia del nostre coneixement històric. En aquesta situació ens hi trobàvem i ens hi trobem, i per tant també sota les seves conseqüències. Esperàvem que la solidesa de l'experiència investigadora de cada ponent invitat actuaria com a antídot parcial, però calia assumir que no podríem cobrir equilibradament tot el ventall que ens hauria agradat abastar. Malgrat aquelles limitacions de partença, les jornades es van poder celebrar i amb un notable èxit d'inscripció. Es va posar així de relleu que si en molts àmbits resultava insuficient el volum de recerca de base, no era precisament per manca d'interès del públic. La versió impresa dels resultats d'aquelles jornades és el que ara els oferim. En deixo la glossa detallada de la seva estructura i contingut als meus il·lustres companys de taula. I a vostès, futurs lectors, el judici últim sobre cadascuna de les aportacions incloses. Per al MUBA, sense dubte, aquest volum ja està resultant força útil, atès que estem preparant el discurs de les parts dedicades a la Barcelona medieval de la nostra exposició permanent i que a continuació haurem de fer un altre tant per a les d'època moderna. A través de les peces conservades a les nostres col·leccions i en altres reserves municipals i dels materials didàctics que les explicaran i complementaran, les confraries i corporacions d'ofici barcelonines hi tindran la presència que els correspon per a entendre l'evolució de la ciutat en aquells períodes i no sols des del punt de vista econòmic. No voldria concloure sense agrair profundament a l'Arxiu Històric i als coordinadors del volum la sensibilitat demostrada a l'hora de recollir els suggeriments que provenien del MUBA a través de la meva persona. Ha estat un autèntic plaer participar-hi. El MUBA i l'Arxiu Històric ja tenen una llarga tradició de col·laboració en l'impuls de l'estudi i la divulgació de la història de Barcelona i no dubto que aquesta dinàmica continuarà en el futur. Passo doncs la paraula a en Xavier Tarrubella, director de l'Arxiu Històric de la Ciutat. Ara sí. Gràcies, Ramon. Per completar aquesta presentació i aquestes referències que ha fet en Ramon Pujades
al volum 24 de Barcelona de Quadres d'Història, remarcar alguns dels aspectes que crec que són, que són rellevants de la presentació que fem avui. Com ha dit en Ramon, aquesta presentació és la segona part d'un projecte que va començar amb les jornades que vam fer fa 2 anys, un projecte que es va iniciar ja fa 4 anys, quan l'any 2014, i de comú acord amb el Museu d'Història de Barcelona, vàrem decidir impulsar aquesta actualització dels coneixements històrics sobre un element tan rellevant i tan cabdal per la història de la Barcelona medieval i moderna com han estat les corporacions gremials i d'ofici que han actuat a la ciutat. Tant des de la perspectiva del que han representat aquestes institucions, aquestes corporacions en el món del treball a Barcelona en aquestes èpoques, com també de la seva presència institucional en el govern de la ciutat en el llarg dels segles. Unes corporacions que, com sabeu, han estat fonamentals a la vida urbana de Barcelona durant aquest període i, per tant, posar en valor, actualitzar la recerca sobre aquest aspecte, consideràvem que era rellevant per avançar en el coneixement historiogràfic de la història de Barcelona. El Ramon ha fet referència al valor del Museu d'Història en relació a les corporacions gremials per les seves col·leccions, per les col·leccions que conserva d'objectes relacionades amb elles. En el meu cas, afegir que l'Arxiu Històric de la Ciutat és també un centre de referència en aquestes corporacions, perquè som el principal centre arxivístic que conserva documentació dels gremis de la ciutat, amb la documentació de més de 90 corporacions professionals i entitats vinculades. Per tant, aquest component del Museu d'Història de Barcelona en relació a la conservació d'objectes vinculats a les corporacions gremials i de l'Arxiu Històric amb la conservació del patrimoni documental vinculat a moltes d'aquestes corporacions ens portava, podríem dir d'una forma natural, a establir aquest marc de col·laboració entre les dues institucions per l'organització de les jornades primer i per la publicació del volum de Barcelona de Quadres d'Història que ens aplega avui. Afegir-me l'agraïment que ha fet en Ramon als dos coordinadors de la publicació, el doctor Pere Moles i el Xavier Casanef. Ells seran els que ens explicaran les característiques i els continguts de la publicació. El seu treball, tant com a coordinadors de les jornades com a coordinadors de la publicació, ha estat excel·lent. Els que vareu assistir a les jornades ja ho vareu poder comprovar i després ara ho podreu comprovar també en veure el contingut i l'edició del número 24 de Barcelona Quadres d'Història. I també, evidentment, donar les gràcies als autors dels diferents textos que el volum aplega, alguns dels quals ens acompanyen avui en aquesta presentació, agrair-los la seva contribució a aquest millor coneixement de les corporacions gremials de la ciutat. Abans de passar la paraula al doctor Pere Moles i al Xavier Casanef, afegir-me al que ha mencionat també en Ramon Pujades, aquest marc de col·laboració entre dues institucions municipals de referència pel que fa a la història de Barcelona, com som el Museu d'Història de Barcelona i l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, una col·laboració que ve de lluny, com no podria ser d'una altra manera, pel fet de ser això, dues institucions de referència, i la nostra voluntat, per tant, m'afegeixo al que ha dit en Ramon, la nostra voluntat des de l'Arxiu Històric és també seguir treballant i seguir col·laborant perquè entre les dues institucions contribuïm més encara al coneixement i a la divulgació de la història de la ciutat. Per tant, creiem que la publicació que avui presentem és un bon exemple d'aquesta col·laboració, una col·laboració que esperem que pugui continuar en altres projectes en el futur. Ara sí, sense més, la paraula als, podríem dir-ne, els que són els veritables protagonistes com a coordinadors, juntament amb els autors, evidentment, però com a coordinadors de la publicació, els veritables protagonistes de la presentació d'avui, en Pere Moles i en Xavier Casanef.
havia cedit aquest volum de Barcelona Quaderns d'Història, reuneix les ponències que es van presentar en unes jornades sobre els gremis de Barcelona que es van celebrar ara fa una mica més de 2 anys. A grans trets, el conjunt es pot dividir en 2 grans grups, a part d'alguns altres apartats significatius. Una primera part que s'ocupa de la societat gremial en el seu conjunt i és la que explicaré jo. I la segona, de la que parlarà Xavier Casanova, reuneix les aportacions que van tractar de gremis o de conjunts de gremis determinats. Però abans d'entrar en aquesta primera part, que es titula La societat gremial, tenim 2 textos de naturalesa diversa sota l'epígraf d'Historiografia i Fonts. El primer text és una reflexió historiogràfica de Ramon Grau sobre la visió dels gremis que va donar-nos Antoni de Capmany, tant en els seus escrits de polèmica, escrits pensant en Campomanes, com les idees que van traspuar en la part de les memòries històriques dedicada a les artes de Barcelona, és a dir, a la producció. Com diu el mateix Ramon Grau, l'ombra de Capmany sobre la nostra idea dels gremis és molt allargada, arriba fins als nostres dies, i en canvi el criticisme de Salvador Sempere i Miquel, que Grau comenta i que va escriure pràcticament un segle després que Capmany, en canvi no han tingut l'impacte durador d'aquell cavaller il·lustrat. De naturalesa diferent, el text d'Àngels Busquets constitueix una utilíssima guia per endinsar-nos en el món de la documentació relativa als gremis. No només ens dona una informació arxivística precisa, sobretot de la documentació conservada a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona, que, com ens ha dit el seu director, doncs conserva una bona part, la major part de la documentació gremial, que és la més abundosa. Però, a més d'una descripció, doncs, valora i comenta el significat i el valor de les diferents sèries documentals, de manera que facilita doblement la tasca de l'investigador. El text d'Àngels Busquets acaba amb una reflexió que es perllonga en la fonamental ponència de Jaume Riera. Quin és el nom que hem de donar a aquestes corporacions d'oficis? Que tant com ha dit aquí Ramon Pujada, té una mica també la cura de no mencionar gaire la paraula. Aquestes corporacions d'oficis que han estat l'objecte de les jornades i que comunament coneixem amb el nom de gremis. Jo ara vaig voler intervenir en aquell moment de la discussió per por que les sessions quedessin embarrancades al principi de les jornades en una discussió que en part, no només en part, és terminològica. Perquè el cert és que durant la major part de la seva història aquestes corporacions d'oficis a Barcelona i crec que també la resta de Catalunya es van titular confraries, a diferent excepció d'aquelles altres, d'aquelles professions que portaven el títol de col·legis d'artistes diferenciats de les confraries de menestrals. Confraries fins 1714 i més enllà. Confraries de tal sant, sempre de tal sant i de tal ofici. O a vegades de més d'un sant i de més d'un ofici. Aquesta pluralitat també es dona. L'adopció del nom de gremi, quan es produís, no va suposar cap alteració a l'organització interna de les corporacions, ni molt menys la desaparició dels elements religiosos i assistencials que eren els predominants en els primers privilegis de les corporacions. La ponència que ja he esmentat de Jaume Riera té la importància de fer-nos veure que la fórmula de la confraria era l'única que permetia l'ordre polític de l'edat mitjana per l'associació a la reunió dels menestrals. També és fonamental la idea que l'ordenació del món corporatiu laboral en el si del govern municipal no es va fer de baix a dalt, sinó a l'inversa, per decisió i intervenció dels governants de la ciutat, dels consellers de la ciutat. Un altre dels mèrits d'aquesta ponència és la precisa cronologia de la formació de confraries al llarg del segle XIV, sobretot a la seva segona meitat, a Barcelona i arreu de Catalunya. I a partir d'aquesta llista de confraries es pot pensar una mica en quin ventall d'oficis i d'estructura econòmica ens revela en aquell moment determinat. Per seguir parlant de confraries, salto ara a l'ordre de la publicació per referir-me a la ponència de Xavier Torres sobre les confraries devocionals existents a la Barcelona moderna. Confraries que eren tan nombroses o més que, diguem-ne, les gremials o laborals. L'autor analitza les diferents interpretacions que s'han donat a nivell europeu sobre la formació i existència de les confraries. Algunes interpretacions subratllen el seu caràcter interclassista o interestamental,
mentre que d'altres, al contrari, consideren les confraries com un element de control social per part dels grups més ben instal·lats a la societat. El text de Xavier Torres correspon exactament al que anuncia el seu subtítol, un balanç dels nostres coneixements sobre les confraries no gremials, una comparació amb altres societats urbanes, tant hispàniques com d'altres àmbits, i unes perspectives de treball per orientar futures recerques, entre elles el possible valor de les confraries en el pla de l'acció cívica o política. Un dels elements més coneguts i valorats a les corporacions gremials, i més en el cas de Barcelona, és el de la seva participació en el govern municipal, en aquest cas el Consell de Cent. Ja hem dit la significació que dona Jaume Riera a la presència de menestrals en el Consell en els primers segles de la seva existència. Dues ponències s'ocupen d'aquesta relació gremis-municipi a les etapes posteriors, la d'Eduard Juncosa sobre la Barcelona medieval i la de Jaume Dantí sobre els segles XVI i XVII. El primer fa una bona síntesi del govern municipal de Barcelona en relació als gremis durant la Baixa Edat Mitjana i ho compara amb el cas de Tarragona. Per la seva banda, Jaume Dantí realitza una anàlisi profunda sobre la presència de les corporacions en el Consell de Cent al llarg dels segles XVI i XVII, no sols en la més coneguda qüestió del conseller VI, sinó també en les discussions per la presència dels diferents oficis en les bosses d'insaculació, i planteja també quin va ser el paper dels gremis o confraries en les grans crisis polítiques del segle XVII. Una ponència particular és la de Josep Capdeferro sobre les proves genealògiques de puresa de sang que imposaven alguns gremis, sobretot els col·legis d'artistes, els anomenats col·legis d'artistes. Proves que podien obeir a un desig de segregació social o podien ser també un element més de discriminació econòmica, sense parlar del valor que té per nosaltres la informació que ens donen. Com a historiador del dret, que és, Capdeferro estudia el tema de manera detallada des de la seva perspectiva jurídica, que no és la que més sovinteja en l'estudi dels gremis de Barcelona, com comentaré una mica més endavant. La meva ponència sobre la projecció social dels gremis de Barcelona, que va cloure les jornades, s'incorpora aquí al seu lloc més lògic, dins l'àrea de visions globals del món corporatiu. Com ja indico en les primeres ratlles, no es tracta d'un tant d'una visió de conjunt, sinó de tres aproximacions centrades en, primer, la diferenciació entre gremis vells i nous, segon, les formes d'accés als gremis de l'aprenentatge fins a l'examen de mestre, i tercer, la participació de les corporacions en les entrades reials i la simbologia que hi exhibien. Per fi, la ponència d'Àngel Solà s'ocupa de el moment final dels gremis. Aborda el tema crucial de la dissolució de les corporacions sobre la doble pressió de la legislació liberal i de la industrialització. I ho fa des de la perspectiva de dos gremis importants i pertanyents a dos sectors econòmics diversos. Les arts gràfiques, representades pel gremi de llibreters i d'impressors, i la indústria de la seda, representada pel gremi de velers. En ambdós casos investiga també el paper de les dones en el món gremial. La consideració conjunta d'aquestes ponències, no limitades a un gremi o a un sector gremial concret, ens posa de manifest quelcom que la comissió organitzadora va tenir ocasió de constatar. Hi ha en el conjunt de les ponències més estudis sectorials que globals. No va ser excessivament fàcil trobar ponents per aquesta primera part de les jornades, mentre que per la segona es van presentar i es van emetre diverses sol·licituds i possiblement hi haguessin pogut haver més. M'agradaria fer un comentari sobre una mancança de caràcter general. Potser perquè el més senzill per l'estudi dels gremis sembla l'estudi de les ordenances o de la seva organització, no hem aprofundit en la riquesa de formes institucionals del govern de les corporacions. I seria interessant potser que se n'ocupés un historiador del dret que, més que potser acumular informacions que poden ser repetitives, sabés enquadrar aquestes institucions corporatives de Barcelona dins un model general. I ara ja cedeixo la paraula a Xavier Casanova perquè parli de la segona part dels quaderns. Gràcies. Dels actes de la jornada. Gràcies, Pere. La segona part de les jornades i tercera part del llibre correspon a l'estudi de gremis concrets o de sectors d'activitat determinats integrats per gremis diversos. Cal dir que les ponències d'aquest sector no van oblidar mai el conjunt del món corporatiu en què s'inserien en els seus vessants diversos.
Algunes d'aquestes ponències van fer aportacions importants des de la seva perspectiva concreta a temes tractats en la primera part de les jornades, com ara el procés d'obtenció de les ordenances corporatives, les diverses vicissituds de les respectives seus gremials, l'estructura i els conflictes en la jerarquia interna, un tema molt recurrent en la majoria d'aquests estudis, la qüestió dels exàmens d'ingrés o també l'evolució dels sistemes de govern dels mateixos gremis o corporacions d'oficis. Aquesta tercera part s'obre, ja ho veuran en el llibre, amb l'estudi de Carles Vela sobre la regulació de l'ofici, aleshores unit, d'especier apotecari durant els segles XIV i XV, i en el que, a través del seguiment i anàlisi de les diverses ordinacions de l'ofici documentades des de 1351 a 1510, especialment pel que fa a tot allò tocant a la inspecció de les apotecaries i a la resolució de conflictes entre apotecaris i clients, l'autor analitza les relacions de força, veritables tensions socials i de poder, entre l'ofici, la universitat, entenem el poder municipal, i la monarquia. Com a coordinadors, creiem fermament que aquest volum que avui presentem és una expressió molt fidel de l'estat, sobretot en aquesta segona part, de l'estat de la recerca que actualment s'està fent sobre les corporacions d'oficis. I per tant, suposem que és per això que la major part de ponències que estudien gremis específics o sectors gremials determinats, 6 d'un total d'11 en aquest volum, es centren en oficis relacionats d'una o altra manera amb allò que coneixem com la història de l'art. Així podríem començar referint l'article de Francisco Martínez Hoyos sobre els mestres de cases, però també el de Rosa Maria Creixell sobre els fusters i les seves especialitats en el 700 barceloní, en el que es posa especial èmfasi en les ordenances que els regulaven, el llarg camí vers l'assoliment del mestratge o els conflictes que sovint apareixien a causa de la defensa de la pràctica professional mateixa. Passant de la fusta al ferro, Lluïsa Menós ens parla en el seu estudi de l'organització dels oficis relacionats amb la indústria derivada del ferro, en aquest cas en el període baix medieval, en el que, a més de sorprendre'ns amb la rica diversitat d'oficis agremiats, tracta sobre les propietats i el règim de funcionament d'aquestes corporacions, l'aprenentatge de l'ofici mateix i la regulació i el control de la seva producció. En un vessant de la història de l'art potser menys funcional o, diguem-ho, diferent, cada vegada més estètic, en aquest volum també tenim un article dedicat als argenters, a càrrec d'Isabel de la Fuente, també per al període baix medieval, que ens permet aprofundir en el coneixement, continuem amb un tema que ja veiem que és molt recurrent, de les ordinacions i els privilegis que van reglamentar l'exercici d'aquest ofici a l'argenteria durant 200 anys entre 1307 i 1498. Aquesta oscil·lació entre aspectes funcionals i artístics, entès aquesta paraula com l'entenem avui dia, queda molt ben palesa amb el títol de l'article de Sílvia Canyelles, Els vitrallers entre els oficis del vidre i l'art de la pintura, en el que l'autora, en 12 pàgines, traça el dibuix o arma el vitrall que ens permet veure els matisos que s'amaguen darrere l'ofici de vitraller des de l'època medieval fins als nostres dies, a través dels canvis de llum dels conceptes i de les apreciacions que es tenien sobre el mateix ofici. L'art o l'ofici de la ceràmica, els ullers, els gerrers, els rajolers, també el trobaran presents en aquest volum, en l'article de Mari Carmen Riu de Martín, que és un estudi comparatiu del gremi de ceramistes amb altres gremis artesans, en aquest cas en els segles, entre els segles XIV i XVII. En aquest volum que presentem avui, dos dels estudis del llibre fan referència a dues professions que, per bé que són per elles mateixes ben diferents entre elles, tenien en comú l'eina principal que empraven i que no era cap altra que el paper. D'una banda, els procuradors dels tribunals, una corporació que arriba fins als nostres dies, amb un treball a càrrec de Maria Hispano, en un altre recorregut de llarga durada, ja que se'ns traça l'evolució institucional durant més de 4 segles i fins als nostres dies. I d'altra banda, i com dèiem, el paper com a matèria primera i essencial de l'ofici, la professió dels llibreters, un gremi format al segle XVI i que a través de l'estudi de Rosa Gregori en podem resseguir la història com a col·lectiu professional a partir, sobretot, una vegada més, de les ordinacions que ens han arribat i del conjunt també de la documentació conservada. En aquest cas, a més, amb un apèndix de fonts molt útil per poder anar més enllà del que l'extensió de l'article mateix demanava. Tanca aquesta numeració una professió, no exactament un gremi,
molt important per al funcionament d'una economia urbana, el Col·legi de la Seca, o sigui, el personal de la Casa de la Moneda de Barcelona. Una corporació professional que, com diu Albert Estrada Rius, autor de l'article corresponent present en aquest volum, mai no es va considerar ella mateixa com un gremi o confraria. Finalment, amb la referència al darrer article, un estudi de Víctor Mata sobre les vicissituds viscudes pels gremis de velers i velluters durant la Guerra de Successió i la seva adaptació als nous temps posteriors, podríem dir que es clou aquest repàs, aquesta tercera part del llibre, la més extensa en pàgines i, coherentment, també doncs, la més nombrosa en articles i autors. Cedeixo un altre cop. I queda un darrer treball, que és precisament el d'Albert Cubeles i Xavier Casanova, que a diferència de... Clar, tots els anteriors estudien el que han estat els gremis i aquest estudia què queda dels gremis, que podem veure dels gremis avui anant per Barcelona. Fa una primera consideració sobre el concepte de vells i nous gremis, clar que efectivament avui en dia hi ha entitats, hi ha associacions que porten aquest nom de gremis però que no tenen una relació de continuïtat amb les, diguem, les confraries que es van formar en els segles preindustrials. I després doncs fa un bon balanç d'aquesta evidència física que podem veure dels gremis, les antigues cases gremials, les capelles que podem trobar a les diferents esglésies, els enterraments i parla i naturalment dels noms d'oficis que podem trobar en els carrers. I aquí, doncs, fa la crítica del tòpic, aquest tòpic de que tots els membres d'un ofici vivien en un mateix carrer, que sortint d'aquí cada dia, molts dies de la setmana, passo pel carrer de Gueria, on hi ha un rètol que diu aquí vivien tots els deguers de la ciutat, el qual, doncs clar, naturalment, deu ser incorrecte. I, bueno, i surt l'enfront d'aquest tòpic i tant de bo aquestes jornades ja hagin servit per esborrar aquest i possiblement algun altre. I aquí em sembla que és el que els coordinadors hem de dir de... Com a resum del llibre. Com a resum del llibre. Gràcies. Donem per tancat l'acte. Aquí teniu exemplars, si en voleu fullejar algun. A baix la central també ha posat una taula a disposició de qui vulgui adquirir algun altre volum. I esperem que la lectura del llibre, que és del que es tracta, resulti il·lustrativa i interessant per a tots vostès. Moltes gràcies per la seva atenció. Estic ficat i mirant-me tot el tema del moment clar. Sí. El carrer de la Dagueria, sí, és un carrer proposat per Duran i Sant Pere l'any 74. Ah, sí? Fixa't. Ah, perquè tot era plaça del Rei.